Hola, nens i nenes! Soc la Peppa Pig i avui és el meu aniversari. Per això m'he posat aquesta corona tan bonica. Us agrada? Sí. Doncs he fet una festa i he convidat tots els meus amics. A qui veieu per aquí al darrere? Pues la Mini. La Mini està aquí. Hola, Mini! També està l'Olaf. Ha vingut el Ryder. I qui més ha vingut? La patrulla canina. Bé, són molt amics meus, m'agraden molt. I també ha vingut un magician. Un mag? Ja veureu que bé que ens ho passarem. Comencem? Sí. Endavant, Kitxalla! Pepa, per molts anys! Moltes gràcies, Mini. Anem cap a la festa? Sí, som-hi! Per molts anys, Pepa! Oh, moltes gràcies! Gràcies per felicitar-me i per haver vingut! Si esteu tots! Hola, Caillou! Hola, Olaf! Hola, Pepa! Ja podies haver fet la teva festa més a l'hivern. M'estic desfent! Hola, patrulla! M'heu portat el gosset que us vaig demanar? No, Pepa. Els gossets no són ni joguines ni regals. T'hem portat una cosa molt millor. Un mag! Un mag? Ai, que bé! Per fi podré fer vídeos amb bona qualitat i fer-me youtuber famosa! Perdona, Pepa. Em penso que es referien a mi. Sento que seré una decepció com a mag. Bé, no passa res. Ens faràs algun truc interessant? Oh, i tant, ja veuràs. Primer de tot necessito un voluntari. Tu, per exemple. Tu, gosset, vine cap aquí. Jo? Sí, a tu et faré desaparèixer. Ui, no, si jo no vull desaparèixer. No, no pateixis, ja veuràs. Primer de tot, et taparé amb una capa. I ara les paraules màgiques. Abracadabra! I ara retirarem la capa. Oh! Què m'has fet? Què m'has fet? Jo vull tornar a ser un dàlmata i no un dinosaure. No pateixis. Ara et tornarem a cobrir i tornaré a dir les paraules màgiques. Abracadabra! Fora la capa! Oh, molt bé! Torno a ser jo! Bravo, bravo! Que bé! I ara farem el truc més interessant. Més encara? Sí, ja veureu. Una festa d'aniversari no seria el mateix sense un pastís. I jo no n'he vist cap per aquí, oi? Ui, doncs ara que ho dius, ens l'hem descuidat. I on el posarem? Doncs el posarem en aquesta taula d'aquí. Ja veureu. 1, 2 i 3. Uau, quin pastís, que xulo! Doncs quin pastís d'aniversari més espectacular i més màgic, té la Peppa? Li cantem una cançó? Som-hi! Moltes felicitats! Moltes felicitats! Et desitgem tots, Peppa! Moltes felicitats! Bravo! Recorda que pots subscriure't a aquest canal i compartir aquest vídeo amb els teus amics. Recorda, l'únic canal demostratiu de joguines en català. Endavant, Kitxalla!